estan? Molt bon vespre i benvinguts al Davall a Balla Televisió del Ripollès, aquest programa que repassa la geografia de casa nostra per saber qui es cou aquest mes d'agost, on molts dels nostres municipis estan en molt auge de visitants. Molta gent que ens acompanya aquests dies i també amb població d'aquesta segona residència que estan aquí. Hi ha municipis que ara tenen més gent que mai i com que els municipis no tanquen per vacances, tampoc ho fa el Davall a Vall. Avui ens anem cap a Vallfogona per parlar amb el seu alcalde, el senyor Esteve Font. Alcalde, bon vespre, gràcies per estar aquí amb nosaltres. Hola, bon vespre. Com que estem al principi del mandat, parlem una mica dels projectes estrella, de les grans línies que es volen impulsar en aquests 4 anys. Bueno, bàsicament és, o sigui, fer un seguiment de l'Ajuntament anterior. No? O sigui, ara tenim entre mans doncs, que ja estava tot encaminat de les plaques de la comunitat veïnal, de les plaques, de la comunitat energètica. Que això és un projecte molt complicat, més del que sembla, potser? Bueno, és un projecte llarg, no? O sigui, sí que és veritat que ja fa un any que s'hi treballava, no? I ara s'està fent el projecte. Això es tracta de la pista coberta que tenim a Vallfogona, a la zona esportiva, de ficar plaques, i d'aquestes plaques, els veïns de Vallfogona, no?, que es puguin acollir doncs, pagant un tant i agafaran l'energia que es produeix d'aquelles plaques i s'abonarà amb la factura realment de casa seva. Però això és un procés llarg amb papers i tot això. Però bueno, la idea és que aquest any es comenci a fer alguna cosa i si es pot tirar endavant. Perquè entenc que això està pendent encara de que els... No sé si tenen ja els veïns que ja s'han inscrit, s'han d'inscriure encara? No, realment encara s'han d'inscriure perquè ara mateix s'està fent el projecte. Val. Després, un cop tinguem el projecte, sabrem tot una mica més com va tot. O sigui, tampoc no s'ha pogut fer una reunió amb els veïns i tot això, perquè encara no sabem on parem. Esclar, entenc que sí que la coberta de la pista dona per molt. No sé si per tots els veïns, no, però déu-n'hi-do els que es podran acollir, no, a tenir aquestes... Sí, bueno, la coberta de la pista dona per molt, però no es pot fer tota, perquè també, o sigui, tenim un pressupost. Exacte. I el pressupost és amb unes subvencions de la Diputació i tot plegat. O sigui, que tot plegat tampoc no ens tindrà tota la pista coberta de plaques a la primera fase. I a banda d'això, no sé si és un dels projectes estrella, quines són les altres... Potser són més petites, però que també milloren la qualitat de vida de la gent. No, la idea és, suposo que com tots els pobles de Catalunya, és el tema aigua. O sigui, nosaltres fa molts anys que ja estem treballant, i ara ja s'ha acabat el projecte de l'aigua de Veïnat Avall, de renovació de la xarxa, i la idea és poder continuar fent coses perquè tenim molts quilòmetres i tant en alta com en baixa doncs estem treballant i creiem que és molt important tant això com els boscos, com intentar la neteja dels camins, com tot això. Que clar, és un municipi gran amb pocs habitants, i això com es gestiona? Perquè, clar, necessitats de camins n'hi deu haver moltes, de canonades d'aigua n'hi ha moltes, però, clar, el pressupost arriba on t'arriba, no, també? Sí, bàsicament com tots els pobles, entenc jo. O sigui, tot va gràcies a les subvencions, i si no hi ha subvencions, no es pot fer, no? Després, a vegades et trobes que diuen, no, és que hi ha subvencions per tot. No, o sigui, hi ha subvencions per tot, però si et donen un 70% de la subvenció a un poble de 220 habitants, el 30% és molt. El 30% és molt, o sigui que no es pot fer. O sigui, no es pot fer. Tenim que anar en subvencions que et donin un 80% o un 90%, o mirar que es puguin acollir les subvencions i poder-les ajuntar i coses d'aquestes. En el cas, per exemple, de l'aigua, dèiem que el veïnat de Vall ja s'ha pogut fer feina, vull dir que s'hi ha anat treballant, que hi ha municipis que no han fet aquest responsable o no, o prendre consciència d'aquesta prioritat. Hi ha altres punts en concret, és a dir, a l'hora de demanar subvencions, quines serien les prioritats que s'haurien de posar? Bé, de fet, que nosaltres ara ja tenim unes subvencions demanades, que són unes 6 memòries, que és de la captació de Puigvassall, diguéssim, que és tot lo d'alta fins al dipòsit. Són molts quilòmetres i l'està demanada fa temps. I suposo que durant aquest any ens tornaran en contesta. I entenc jo que la idea és que... Bé, entenc no, t'ho puc assegurar,
i tinc tota la confiança en els de l'ACA i la Generalitat, que ara l'altre dia vam tenir una reunió pel tema de baixa, de les millores de baixa. I entenc jo que podrem fer moltes millores, perquè també el mateix, o sigui, dels dipòsits a les cases hi ha molts quilòmetres de tuberia que són molt vells. I que segur que hi ha fuites, no? Sí, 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 seguríssim. És inevitable, no? Perquè si són canonades velles i molts quilòmetres... Sí, no, no, i estem parlant de... que et pots trobar, o sigui, amb nosaltres en zones que ja han anat canviant tuberies, que ens podem trobar un 70 o un 80% de pèrdues, eh? De la que quan vies la canonada, notes un 70 o 80% que dius, ostres, és molt, eh? I no ho sembla. I clar, és això, eh? Projectes són ambiciosos d'alguna manera. No sé si donen vots, perquè això va per terra i l'aigua, mentre regi l'aixeta, a la gent és igual, eh? No sé si costa que la gent prengui consciència de la importància de gestionar bé l'aigua, encara que l'aixeta regi. Bueno, a mi personalment, o sigui, no... O sigui, jo penso que si estàs amb l'Ajuntament, ara no... O sigui, jo no hi estic per si em voten o no em voten. O sigui, realment ja estàs perquè t'estimes el poble i perquè entre tot el grup i tot l'equip que tens és intentar fer les millores possibles les coses pel poble. O sigui, que ja ho sabem que les canonades no es veuen i et gastaràs un pilot de diners, tindràs un pilot de mal de caps i rebràs trucades dels veïns que el dia que es connecta que això encara amb una mica de rintintint, doncs que per què m'has tallat l'aigua, però al final si s'ha d'arreglar coses s'ha de tallar l'aigua. O sigui, no hi ha més. Si hi ha una avaria, s'ha de tallar l'aigua. A vegades estàs 5 minuts sense aigua i per empalmar o per no sé què, ja reps trucades i dius, bueno, potser que tinguem una mica de paciència, també, no? Però nosaltres a l'equip realment no ens importa això, eh? El que ens importa és que tots els habitants i els veïns d'Aifona puguin tenir un bon servei i per tenir un bon servei, si es tenen que fer tallades d'aigua per poder empalmar i reparar i tot això, doncs ho fem i no hi ha problema. I jo entenc que els veïns també estan contents que al final, el que dius tu, si obres l'aixeta, l'aigua ragi. Són d'aquestes coses que passen perquè s'hi ha treballat, que no sempre passen per ciència infusa. Parlant d'actuacions que s'han fet en l'anterior mandat, Pla Únic d'Obres i Serveis, es van poder fer millores de diferents carrers, de troncals, d'alguna manera, que hi ha al municipi. No sé si en principi han de sortir noves línies de POSC, però han d'anar per aquí aquests diners? No sé si... Què els agradaria? De moment, les línies de POSC encara no ens han dit si sortien o no. L'any que ve segur que no surten, si cas seria pel 2025, i si cas surten, la idea és que nosaltres seguim els carrers, perquè els carrers tenim el mateix de sempre. Les canonades són molt velles, l'esclavegueram també és molt vell, o sigui, s'ha de fer una renovació, o sigui, és continuar amb els carrers i anar renovant els carrers fins a on, si es poden fer tots o no es poden fer tots, doncs depenent del pressupost de les subvencions que ens donin. És així de clar, perquè no ens podem embolicar l'Ajuntament amb uns pressupostos de 200.000 euros, és inviable. Sí, sí, per tant, s'arribarà fins on... Es continua amb aquest projecte i s'arribi fins on s'arribi, com aquest diu. Sí, sí, no hi ha més, o sigui, és així. O sigui, sap greu, ojalà es pogués fer tot de cop, però ja es veurà, o sigui, potser sí que es pot fer tot de cop, depenent del POSC. Parlem d'un altre tema que també s'ha començat a tractar en aquest anterior mandat, que era l'habitatge, que es va fer un diagnòstic on es deia que un 16% dels habitatges de Vallfogona estan desocupats, que era una de les xifres. El diagnòstic està bé, però, esclar, què receptem al malalt perquè això millori? Aquí em sembla que ja és més complicat, no? Sí, això realment es va fer un estudi, des de la Diputació també ens van ajudar, i ja surt això, un 15 o 16% dels habitatges de Vallfogona estan desocupats. Què vol dir això? Que hi ha moltes... O sigui, és que al final són cases privades, costa molt. O sigui, no pots obligar tampoc que te la lloguin ni res, no? Realment falta habitatge, no? Perquè realment ens venen famílies allà a l'Ajuntament, famílies que voldrien venir a viure a Vallfogona per portar els nens a l'escoleta i a l'escola, i realment no poden venir a viure a Vallfogona perquè no hi ha habitatge. O sigui, hi ha el que hi ha. Nosaltres vam fer uns convenis amb la Fundació Durà Soler, que ja està i funciona molt bé,
però hi ha un 16% d'habitatge doncs, que la gent té les cases tancades i no es vol llogar, o no... hi ha cases que no estan en gaire bon estat, també s'hi hauria de fer obres, segurament. No sé com encaminar-ho ben bé, ni com ho podrem encaminar amb tot l'equip, però és complicat, és un tema complicat. A més, l'informe explica, no? Hi ha gent que estaria disposada a pagar uns 400 de lloguer, si no vaig errat, aproximadament, per venir a viure aquí, però els preus estan a una altra dimensió i la... A vegades diuen, no, el mercat es regula sol, però en aquests casos està ben clar que no només a Vallfogona, perquè és un problema que té tota la comarca i potser tot el país, però que això s'ha de sacsejar d'alguna manera perquè és difícil. Sí. Cosa que acaben sortir sols. Sí, és que això al final ens tenen que poder ajudar algú, perquè de vegades com a ajuntament no pots anar amb un veí i apretar-lo i dir, no, és que això no, sí, és complicat. No? Ho estem parlant amb la Diputació, en com es pot fer i tot plegat, i en com ens poden ajudar i això, però vull dir, al final també s'ha de ser conscient la mateixa gent de les cases que, ostres, que tenir la casa tancada o venir una setmana durant l'any, ostres, ja és el mateix que tenir la casa tancada. Mm. Doncs, ostres, poder seria bo doncs, que la lloguessin i que poguessin venir gent amb famílies i que Vallfogona pogués viure durant tot l'any, no només perquè la setmana que venen ells sembla que estigui que està tot molt bé, però per estar tot molt bé també té que haver gent perquè paguin el seu, saps què vull dir? Sí, és un peix que es mossega la cua. Sí. I clar, que hi hagi l'Ajuntament, ara dèiem, les subvencions arriben on arriben, construir habitatge és, m'imagino que impossible, perquè se'n va de pressupost. No, sí. Fer lloguers socials, no? fer de promotor, és impossible. Bueno, és inviable. Bueno, ja suposo que amb ajuntaments grans ja els deu costar molt, amb ajuntaments petits... Bueno, és que és inviable, totalment inviable. Tot i així, que a vegades quan es parla del problema de l'habitatge sembla que la gent l'únic que vol fer és marxar, però em sembla que hi ha ajuntament, no sé si és el seu cas, que la gent truca de... Voldríem venir a viure aquí, què podem fer? Això passa a Vallfogona, també? Sí, això passa. Sí, ja no pensem que ens truquin... Cada dia no és, no? Cada dia, eh? Sí, no, però sí que ens passa. Sí que ens passa gent de Molins, gent de Barcelona, gent de Tarragona, i passa, no? O sigui, et van trucant i, ostres, i realment venen allà, miren l'escola, visiten l'escoleta, i després a l'hora costa trobar habitatge, no? I, clar, és el... Ja, que també... Hi ha gent que ens porta els nens a l'escoleta i a l'escola que no són de Vallfogona. Mm. Hi ha gent de Ripoll que ens el porten a Vallfogona. Perquè jo penso que tant l'escola com l'escoleta, o sigui, és... Bueno, crec que és una de les millors que hi puguin haver-hi, no? I al final això, com ho veiem? Doncs perquè venen gent del cantó de Sant Joan, no? Que et porten els nens... venen gent de Ripoll i que també ara doncs, pugen els nens a Vallfogona i dius, ostres, doncs la gent està valorant que l'escola i l'escoleta s'estan fent les coses bé. Home, és un bon elogi, no? Que la gent vingui expressament al poble per l'escola és una bona medalla, no? Podríem dir-ho així. Sí, n'estem orgullosos. Estem orgullosos de l'escoleta i de l'escola, molt orgullosos i al final... que ja entenem, que jo no estic dient que els altres ho facin malament, al contrari, que tots som, però vull dir que nosaltres com a poble doncs, tenim l'escoleta, fa molts anys que hi estem apostant, hi ha vegades que ens han tractat una mica de bojos, perquè és clar, al final tenim tres nens a l'escoleta, o hi ha nens que en tenim dos, hi ha nens que en tenim cinc, no? Però vull dir, ostres, bueno, doncs és una aposta doncs, perquè el poble pugui créixer i el poble, la gent pugui venir a viure i tot plegat. De cara al curs que ve, escola, ara que estàvem aquí, entenc que tot segueix més o menys igual. No sé si tenen previst, ja que sí, si ha seguit apostant, fer alguna actuació en concreta o seguir treballant amb aquestes línies. Seguir treballant igual, no? I l'escoleta seran uns 4 nens, i l'escola seran uns 14, no? Que va creixent també, no? Que es va molt bé. I això suposo que també està bé, perquè hi ha pobles que viuen amb l'ai al cor, de la ràtio, de si em surten o em surten els alumnes per salvar l'escola, no haver de patir per això també està bé. Sí, també està bé, no? Però al final tots aquests pobles patim, O sigui, un any o altre ens toca patir, perquè
Que també és una cosa totalment injusta, jo penso, perquè jo penso doncs, que des d'un poble el que dona vida és l'escola. O sigui, si tu tens una escola, el poble és viu, perquè els pares hi van al dematí a portar, a la tarda van a buscar-los, veus mainada que corre, però, no? O sigui, jo penso que un poble sense escola no et deixa, o sigui, no té la vida que tindria que tenir. Mm. I aquesta és una de les propostes o aquestes essències dels municipis que tirin endavant. Hi ha un altre tema també que en el cas de Vallfogona també destaca en positiu, que és el reciclatge. Sempre hi ha feina per fer, que també en parlarem, però en tot cas, després de Sant Joan, que té el sistema porta a porta, Vallfogona és el municipi que millor ho fa de la comarca. Alguna clau? Com és que Vallfogona funciona, el que en d'altres pobles no funciona? Bueno, no, o sigui, donar les gràcies als veïns. O sigui, bàsicament, o sigui, no és allò que dius, és que l'Ajuntament ha fet... No, o sigui, l'Ajuntament ha donat les eines. Nosaltres una de les eines que tenim són els compactadors. Sí. Està tot a la mateixa zona, no? I realment doncs, la gent, doncs, ostres, n'és molt conscient i estem molt orgullosos i donar les gràcies a tots els veïns. Perquè això són els veïns que ho fan, no? Donar totes les gràcies a tots els veïns per reciclar. Sí que és veritat que també notem que és una cosa a millorar, que estem contents, però que els veïns que hi són sempre, poble, és un 10. O sigui, no et trobaràs una bossa de plàstic amb l'orgànica, no et trobaràs el cartró amb el plàstic o ampolles de vidre als rebuts, un 10. A la que venen gent de cap de setmana, de turisme rural, a l'estiu, costa més de fer les coses. Però tot i així, ja estem ben encaminats. Mm. Sí, no, i passa tot arreu, que això, quan la gent que ve aquí, no sé si és... o que no hi ha costum, o un tant se m'enfotisme estic de vacances, però que no... És l'assignatura pendent a molts pobles, no sé si entenc que Vallfogona pràcticament també, no? Sí, ajuda molt, però vull dir, a vegades hi ha coses que nosaltres ens hi trobem, que dius, la gent no sé realment què acaba de pensar, saps què vull dir? Perquè et trobes una bossa d'envasos, tot ben reciclat, i te la trobes a dintre l'orgànica. I dius, hòstia, però si ho has fet tot bé, ara l'única cosa que tens que fer és tirar-la a un cantó o tirar-la a l'altre. Per què arribes aquí i ho tires tot allà mateix? I és fallar el tir a porteria, no? Com aquell que diu. Sí, saps? I ens hi trobem molt amb això, eh? O sigui, perquè bàsicament la gent recicla. Però a l'hora de tirar dius, ostres, doncs a l'estiu ens trobem amb això, que dius, el paper, home, tens tot unes caixes, ben... a vegades et trobes tot uns cartrons ben tallats i tot, els contenen dels envasos. I dius, hosti, però si tant li fa tirar-ho aquí que hi ha, o sigui, no ho tens que agafar-ho i ficar-ho allà on toca. Però no estem orgullosos del reciclatge que es fa a Vallfogona. I per anar acabant, alcalde, sempre parlem d'activitats culturals. Ara tenim la festa major que ve, però abans aquest estiu en general, no sé si a nivell de turistes visitants, la zona esportiva, la piscina, estan contents, va tot com... Sí, sí, sí. Nosaltres aquest estiu estem molt contents de tot, no? La piscina va costar arrencar perquè va fer mal temps, no? Ara esperem doncs, que es vagi... que ha anat bé. Hi ha hagut molts casalets. Estem molt contents que els casalets de la comarca de Ripoll puguin venir a Vallfogona. Entenem doncs, que si venen els casalets els de petits, a la mateixa mainada es van fent grans i tornen a Vallfogona i se'n parla bé, que és el que interessa, que es facin i que estiguin contents. Després, tots els visitants que hem tingut de cap de setmana i tot això, estem orgullosos de la manera com ha anat tot l'estiu. No? I, en resum, la festa major s'encara molt bé i amb bona harmonia i a passar-ho bé. Que hi ha la Comi al darrere, com amb la sardinada, que també és important. Vallfogona és un poble petit, però les associacions aguanten bé. Bueno, Vallfogona, o sigui, una de les coses que fa molts i molts i molts anys que hi ha és que hi ha moltes associacions actives, no? I es pot dir que s'ho fan tot ells,
Saps què vull dir? O sigui, l'Ajuntament, si els té que ajudar amb alguna cosa, se'ls ajuda, si necessiten ajuda, però realment és que són totalment independents, tant la comissió com el teatre, com en tot. No em voldria deixar cap, eh? O sigui, totes són molt independents. Si necessiten qualsevol cosa o no, nosaltres sempre estem a darrere i saben perfectament que si ens poden, ens truquen a la porta, hi som, saps? Però si no, és veritat doncs, que els deixem fer, no? I es tiren i un 10. Doncs amb aquest desig de que la Festa Major sigui tot un èxit i que les associacions es mantinguin, que no tothom té aquesta sort, li agraïm que ens hagi acompanyat l'alcalde, que sempre està amb nosaltres. Moltes gràcies a vosaltres. Esteve Font, alcalde de Vallfogona, ha estat el protagonista avui del Davall a Vall. Tornem d'aquí a 7 dies amb un nou alcalde o alcaldessa de la comarca del Ripollès. Gràcies per la seva atenció.